Tothom parla d'ells. Els nois de moda, presidi i exili. Són els polítics del moment, els líders que no saben com fer la independència. Una vegada vam ser les estrelles més grans del procés. I sabeu per què? Proclamo... Perquè es vam donar allò que volíem. La justícia espanyola està pensant qui s'han cregut que són aquests dos. Som presidi i exili. Ei, estem sortint per la tele i per la ràdio a la vegada! Tothom està entusiasmat amb ells. Són el número 1 a Catalunya. Fins i tot Europa els mira. És tot fals, ja coneixes els rumors. Diuen que el referèndum és una estafa. El full de ruta era esplèndid. I els espectacles també. La gent estava contenta. Era una jugada mestra. Quin problema hi ha? Han suspès la DUI. Som germans. Per sempre. Bé, fins que comencin a detenir gent. Llavors, aniré fent via cap a Waterloo. M'és igual que no tinguessin estructures d'estat. M'encantava el seu procés.